aquí on el veieu, ens ha servit de molt. Si no hagués estat per ell, avui no haguéssim pogut fer pas l'excursió. Havíem quedat tots per agafar el primer tren del matí. Aixeca't, dormilega! El tren no t'esperarà pas! Vinga, Faluc, va! Va, afanya't, home! Faluc! M'haig d'endur això... I això altre? I això? En Fumet s'estava posant nerviós. Amb tantes presses m'ho descuidava tot. Per fi has acabat! Exclamà en Fumet. Però encara no esteu a punt. Havíem quedat per agafar el primer tren. Un tren no és un conill, no s'escaparà pas, va dir la nina Rosa fent broma. Deixeu en pau els conills, el tren no us esperarà. No ens posis nervioses, un moment. Té, això és per tu, et calmarà mentrestant. A mi no, si de cas en Faluc, jo prefereixo la col, va remugar en Fumet. Nines, ens trobarem a l'estació. Anem a veure què fa en Panxó? Més val que vingui amb nosaltres. Vinga, Fumet. Ui! Ara no passa. Que bé que heu vingut. Tinc problemes amb el meu equipatge. Què portes aquí, Panxó? Sembla que te'n vagis per una setmana. Què vol dir una setmana? Això només és un pastís petit per mi. A l'hora de dinar ja serem a casa, oi? Que hem d'agafar el primer tren. El primer no. El primer tren del matí a hores d'ara ja deu haver marxat. Si ens afanyem podem agafar el segon. Per favor, senyor cap d'estació, no pot esperar una mica? Vindran de seguida. Ho sento, senyoretes, però hem de complir l'horari dels trens. En marxa! Bon dia, ara sí que l'hem feta bona. Però, Faluc, Fumet, havíeu dit que ens esperaríeu a l'estació? No tenim temps de discutir. Pugem al tren. Sí, però em sembla que no arrencarem encara, va observar en Panxó. Ep, t'has menjat tots els caramels, Faluc? No, tens idees genials, Fumet. Només me n'he menjat un. Tingui. Gràcies, moltes gràcies. Me'n recordaré de tu, Faluc. En marxa! Deu ser bo, aquest pastís. Sí, la tieta Crec-Crec sempre fa pastissos exquisits. És tan gros, n'hi hauria prou per tots, afegint negret. No tan gros com tot això, jo sol me'l puc menjar perfectament. 10 d'upances també s'hi van interessar les nines. Ben segur, va remugar en Panxó. Me les menjaré una per una. Jo no aguanto més. Més val que miri per la finestra. No caiguis, Faluc, va dir en Panxó preocupat. Què és això? Ah, una nota de la tieta. No et descuidis de convidar els teus amics. He dividit el pastís en 6 parts, va llegir en negret. No se m'havia acudit. Exclamà en Panxó avergonyit. Que en voleu? Si insisteixes, li responen les nines amb timidesa.
Carregaré de carbó i d'aigua i tornaré cap aquí. El tren marxarà d'aquí 5 minuts. Què? 5 minuts? Però si no hi ha temps de res, s'exclamava en Fumet. No hi puc fer res. És l'horari del tren. El pròxim tren surt demà al matí. Mireu, ja torna. Havíem quedat per marxar molt més d'hora, amb el primer tren. Si no ens haguéssim entretingut... Sí, però què vols fer-hi? Té, et torno el teu caramel, Faluc. I aquests són per vosaltres. Visca! Van cridar tots, animant-se de cop. En Fumet tenia raó. El tren no ens esperaria. No se'n treu res de fer tard ni de fer el ronso. Bona nit. Poranna dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.